La biblioteca de metadata, per Marta Clua. Fa uns dies, Barcelona va acollir una nova edició de l'Integrated Systems Europe, l'ICE, on s'ha tornat a desplegar el seu arsenal audiovisual per convertir la ciutat en un aparador gegant de pantalles, projectors i tecnologies immersives. L'ICE reuneix fabricants, distribuïdors, integradors i usuaris finals de tot el món per mostrar les últimes tecnologies i solucions en àudio, vídeo, senyalització digital, automatització, comunicacions unificades i molt més. Aquest any, la IA ha estat un dels temes estrella, amb nombroses empreses que van assistir i van presentar solucions innovadores basades en aquesta tecnologia. Des de sistemes de reconeixement facial fins a eines d'anàlisi, sense oblidar la sostenibilitat, amb moltes empreses cada cop més conscienciades en aquest tema, mostrant productes i serveis respectuosos amb el medi ambient. Aquesta tendència reflecteix la preocupació per la sostenibilitat en la indústria audiovisual i la necessitat de trobar solucions més ecològiques. Malgrat la normalitat amb la que anem descobrint com avançar el món de la mà de la tecnologia, no sempre ha estat així. Per això, la novel·la que avui us recomano, escrita fa 40 anys, és d'allò més pionera. Es tracta de Neuromàntic, d'en William Gibson, escrita el 1984, publicada en català per Pagès Editors amb la traducció del Joan Fontcuberta l'any 1988 i que es va reeditar el 2020. Us faig 5 cèntims de la novel·la. Ens situem en un futur distòpic on la tecnologia ho impregna tot, però la societat està marcada per la desigualtat i la decadència. La major part del món està dominada per gegants corporatius i la gent viu en ciutats totalment contaminades. La realitat virtual, anomenada ciberespai o matriu, és un lloc on la gent pot escapar de la seva miserable vida quotidiana i interactuar amb altres persones i entitats virtuals. En Henry Case és un pirata informàtic incapaç de connectar-se amb la matriu. La seva vida dona un gir quan coneix la Molly Millions, una cíborg mercenària que el contracta per a una missió perillosa, infiltrar-se en una fortalesa d'intel·ligència artificial anomenada Multiverse. A mesura que en Case i la Molly s'endinsen en el ciberespai i en el món real, es troben amb una varietat de personatges i situacions perilloses. Descobreixen que la missió per la qual han estat contractats és molt més complexa del que semblava en un principi i que el Multiverse té els seus propis plans. Ens trobem davant d'una aventura plena d'enganys, sexe i violència que acaba duent els protagonistes a un desenllaç inesperat i al descobriment de què o qui és Neuromàntic. Una novel·la que ens parla de temes com la identitat, la realitat virtual, la intel·ligència artificial i la relació entre l'home i la màquina. Neuromàntic va ser guanyadora l'any 1984 dels premis Hugo, Nebula i Philip K. Dick i és el primer títol de la denominada trilogia d'Sprout, formada a més per Count Zero i Mona Lisa Overdrive. Aquesta primera novel·la de Gibson va posar les bases del que ara coneixem com a gènere cyberpunk, que és un subgènere de la ciència-ficció que es caracteritza per presentar un futur distòpic on la tecnologia avança i la decadència social coexisteixen. En aquestes històries, les megacorporacions tenen un poder gairebé absolut. La desigualtat és extrema i la vida a les grans ciutats és precària i perillosa, a banda d'un vocabulari propi amb termes com matriu, el gel, Osaka o Microsoft. No fa referència a l'empresa que tots coneixem, sinó a un xip utilitzat juntament amb un implant cibernètic darrere l'orella. Gibson utilitza un estil de prosa àgil i ràpid, potser un pèl desendreçada al principi, i això fa que a estones et despistis una mica i no tinguis clar on et trobes, però a poc et vas situant. A més, la novel·la va popularitzar conceptes com el ciberespai, la intel·ligència artificial i el transhumanisme. En el cinema, la influència de Neuromàntic és evident en pel·lícules com Johnny Mnemonic i, sobretot, la trilogia de Matrix. Neuromàntic és un clàssic contemporani, una novel·la innovadora que va portar la visió d'un món interconnectat i digitalitzat i ha contribuït a modelar la nostra percepció de la tecnologia i del seu impacte en la nostra societat. Neuromàntic es qüestiona sobre quin volem que sigui el futur de la nostra societat i, sobretot, quin ha de ser el paper de la tecnologia en les nostres vides. Preguntes que segueixen ben vigents 40 anys després de la seva publicació. Acabes d'escoltar La biblioteca de metadata.